Guillem Alsina, fem una valoració d'aquestes pluges torrencials que han sigut increïbles, no? Sí, la veritat que hem tingut sort que el que és el casc urbà ha caigut en poca aigua en comparació a el que ha estat el que ha caigut al casc rural, se pot dir, al centre rural, i per tant el que ens preocupa és això, no? La quantitat d'aigua que ens ha vingut, sobretot al barranc del Triador i el barranc de la Barbiguera. El barranc del Triador ens ha preocupat moltíssim perquè ha desbordat el que és la mateixa Nacional 340, l'antiga Nacional 340, i s'ha vist, per tant, tallada aquesta carretera. La Guàrdia Civil en tot moment ha estat a sobre, l'han tallat per seguretat. També s'ha vist afectada la variant nova també de la 340 a l'altura de lo que és la jardineria del Mau, perquè també el riu Sénia també ha desbordat per aquella zona, i la mateixa autopista també s'ha vist tallada a l'altura del Canal més o menys, direcció Tarragona, i per tant Vinaròs ha estat unes quantes hores totalment aïllada, la gent no podia accedir ni sortir, i la veritat que gràcies a la Guàrdia Civil, als bombers de la Diputació, policia local, la brigada municipal, s'ha pogut controlar una situació que en moments ha estat molt preocupant. La 238 també molt afectada, no? Sí, la 238 també s'ha vist afectada al punt quilomètric número 4, també més o menys a l'altura del barranc de la Barbiguera. També s'ha vist un camió, vehicles pesats afectats i atrapats. Inclús s'ha tingut que fer un rescat de 5 persones que s'havien quedat atrapades al mig de lo que és l'avinguda de l'aigua. Ha tingut que vindre l'helicòpter. S'han evacuat aquestes persones en helicòpter fins al centre del municipi. Allí han estat ateses al retent de la policia local i posteriorment s'han estat traslladades a Creu Roja, que també agrair lo que és la col·laboració de Creu Roja, perquè també ha fet un paper molt bon, se pot dir que fonamental per a aquestes persones, donant-les roba d'abrigo, també menjar, i fins que han vingut els familiars els han pogut ja traslladar als seus domicilis. En aquests moments està obrint ja el que és la Barbiguera o encara no estem... Barbiguera per la banda de la costa ja està oberta, fa una hora que ha estat el que és la màquina de la brigada municipal netejant-ho tot, la policia ha donat el vistiplau i s'ha pogut obrir. Després ara també tenim a Foment de Carreteres, que està treballant juntament amb la brigada municipal per obrir la Nacional 238, també al punt quilomètric número 4, perquè hi ha molt de sediment al mig de la calçada i tenen que treballar les màquines pesades, i també hem vist com els bombers de la Diputació han estat treballant aquí a la Nacional 340 per tallar el que són les restes de les viondes, de les valles de protecció de la mateixa carretera, perquè l'aigua les ha arrencat, les ha deixat al mig, i han tingut que anar els bombers en maquinària pesada, en aquest cas en radials, per a tallar i poder obrir el que és el trànsit. Estem a l'espera d'això, que la Guàrdia Civil ens doni el vistiplau per a poder ja reobrir tot el trànsit. I també els camins rurals, no? També tinc entès que són... Estan tots sí. molt complicats, no? Sí, a primera vista, el que hem anat una volta pel terme, la veritat que estarà bastant complicat tornar a refer. Aquests dies, recordar que hem tingut les màquines de la Diputació de Castelló, que després de les últimes pluges de fa uns pocs dies han estat treballant per arreglar aquests camins, i hem vist com de los mateixos que estem reparant, l'aigua ha baixat d'en ample en ample, i segurament que una vegada tinguéssim l'accés a aquestes carreteres veurem que el mal serà bastant considerable. No,